Les primeres dades oficials donen una xifra de 81 víctimes entre morts i desapareguts a la ciutat i les comarques veïnes. Desgraciadamente, los que fallecieron eran gente modesta y no fueron gente muy notable para sí, porque claro, no vivían en un tercer piso en zona de lujo, vivían en plantas bajas y en zonas modestas. Setmanes després, la xifra oficial augmentaria fins a vora el centenar. Entre els valencians va restar sempre la sospita de que els morts en van ser més, molts més. Durant tres dies van caure sobre algunes comarques de la conca del Túria al voltant de 850 litres per metre quadrat, quantitat que plou de mitjana a València en tres anys, o a ciutats com ara París o Londres en un any. Yo creo que sí, realmente llovió desmesuradamente. Deu mil persones van perdre la seva llar. Es van haver d'improvisar albergues i centres d'acollida provisionals a escoles i parròquies. Les pèrdues econòmiques es van xifrar en 6.000 milions de pessetes de l'època. Lo més greu de tot no és l'aigua, perquè quan l'aigua se n'anà, se quedà el fang i el tarquim. I eixa olor de fang que es penetrava en la roba, en els mobles. L'olor del fang va ser una cosa que se quedà dins de la pituitària de tots els valencians durant molts anys, molts. Nos ha marcado a toda una generación. Aún a veces, cuando huelo así, digo, huele a riada, ¿no? El riu va abocar un milió de metres cúbics de fang, amb 25 centímetres d'altura mitjana, en una superfície superior als 11 quilòmetres quadrats. Les primeres actuacions de neteja les van dur a terme l'exèrcit i joves voluntaris. Algunes persones, no sé si se pot dir, però vaig a dir-ho, que es donaven conyap perquè s'hi ficaren en puestos molt perillosos, molt perillosos. El que no bevia estava serè, no se ficava, però el que bevia se ficava en puestos molt perillosos. I una vegada de tantes, estàvem nosaltres, jo estava al costat d'un companyero, i tira el pic i tragués budells d'una persona. Tragués budells d'una persona. Avui ho penses i és una barbaritat, perquè ens donaven unes pales perquè anaren colpejant en terra a través del fang per veure si trobàvem una trapa del clavegueram. De manera que si l'haguessin trobat, haver intentat alçar-la perquè se n'anara l'aigua, quan realment clavegueram estava tot ple i el que podia ocórrer era al revés, com de fet sabent que li passava a una persona que va ser engolida. Condicions en picos i pales, que si en picos i pales, però si no per les màquines que vingueren, València encara hi hauria fang. La veritat és que era una feina de matalafer, fer i desfer, perquè com que no teníem mitjans, llevaves el fang d'un lloc per posar-lo en un altre. De sobte ens aparegueren una sèrie de màquines de l'exèrcit i soldats i tal, i aquells ja duien bulldozers i una sèrie de màquines, i clar, en una bulldozer fent el que fem 2.000 homes sense, a més, emportant-se el fang, no? En seguida vingué l'exèrcit, vinguen els camions, dos o tres de Barcelona, mos portaren mantes, mos portaren menjar, de tot. Així no falta de res. El que passa és que, com és que estaven en piso, no ho tenien tot netet i no sabia passar res, doncs això són els que se posaren en la cola. Els que estàvem ben a març, doncs no podíem anar. A València ajudó mucho el apoyo que se recibió de toda España. No hay que olvidar, yo fui testigo semanalmente de aquellos acontecimientos, de la gran subasta que hizo la Radio Juventud de Murcia. O sea, España se volcó realmente con Valencia. Mientras la ciudad se rehace poco a poco de esta catástrofe sin precedentes, un gran movimiento de solidaridad nacional se inicia, sintiendo el honor y el deber de acudir en apoyo de Valencia y su provincia, con objeto de que vuelva a ser el emporio de riqueza que durante tantos años significó para el ámbito total de España.
la sociedad española, con día en el nodo, se volcó solidariamente con la ciudad de Valencia y el obispo y Franco, y etcétera, etcétera. Vivir al poder le agrada convertirse en el eix important, convertirse en el salvador. El generalísimo, que ocupó siempre la primera línea en la cruzada española, no ha perdido tampoco ni un solo minuto en la asistencia y en la ayuda a esta ciudad, donde también sabrá ganar una nueva batalla el caudillo de todas las victorias. Y así lo han comprendido los valencianos, que le recibieron con el máximo fervor y esperanza en medio de la ruina, del barro y la desolación. Després ja vingué la calma. Així es quedàrem sense pan i coca. Tot perdut, però netejant com quan poguérem i com podíem. I així no vingué ningú a dur una llagrimeta de res. I a preguntar si hacía falta o que les... Així no vingué ningú a res. Franco, el dia següent o als pocs dies de la riuada, promet 300 milions de pessetes com a ajudes d'urgència. No arriben, mai no arriben. I és l'alcalde de la ciutat el que protesta, el marquès de Túria. El marquès del Túria, en un pleno municipal, dijo: si eso sigue así, este ayuntamiento sobra y yo al frente. Recuerdo la frase porque estaba ahí. Però els 300 milions no arribaven. Ell protesta, se'n va fora, però fulminantment... I el 8 d'octubre de 58 posaren al jefe, Rincón de Arellano. O sea, había...